Uau! Collons! Ho podem fer més, mira, tornem-ho a fer, si vols, vale? A veure. Aquí, tens la teva carta, posem la teva carta per aquí, i ara ho farem de forma molt més clara, vale? Mira, fixa't, torna a fer així amb els dits, fixa't, i la teva carta pujarà. Vale, mira, pillem el 4, el posem al mig, fes així, evidentment la teva carta sempre pujarà. Vale? Però clar, tu em pots dir, les cartes totes són iguals per darrere, no? Per tant, anem al 4, vale? Fixa't. Què passa? Que això només ho pots fer tu. Tu tens el poder màgic perquè és la teva carta. Tu com et diguis, perdona, Olga, Maria Olga, ara ja. Maria Olga. Mira, si xasqueges els dits, veus? En el seu cas, mira, puja el 3, quasi, perquè us coneixeu i tal, però no és el 4, vale? I si no es xasqueja res, bueno, es pugen els diamants i tal, vale? Però, el mateix, Pau, si tu xasqueges els dits, fixa't, que evidentment sempre és el 4, vale? I ho podem repetir, xasqueja, sisplau. I mira, ara t'ho faré, t'ho faré molt visible, vale? Mira. Pillem el 4, vale? Fixa-t'hi. Aquest 4, vale? Fixa't. Empena tu mateix. Aquesta? Sí. Mira. I fixa't. I... No. Hòstia. Uau! Collons! Bravo! Sí? Bravo!